La sala d'actes de l'Ajuntament de Banyoles va acollir aquest dilluns al vespre l'acte de reconeixement als i les estudiants de segon de batxillerat dels instituts de la ciutat que han obtingut millor nota a la selectivitat. En total, són 14 nois i noies que han rebut una menció especial després d'aconseguir una nota superior a 9 a les proves d'accés a la universitat que es van celebrar a mitjans de juny. L'acte va ser presidit per l'alcalde Miquel Noguer i per les regidores d'Educació anterior i actual, Esther Busquets i Nani Comalat, respectivament. En el seu Parlament, l'alcalde va felicitar tots i cadascun dels props de 160 alumnes dels instituts de Banyoles que han fet la selectivitat i que han situat el Pla de l'Estany com a millor comarca de Catalunya. Miquel Noguer va traslladar la felicitació a tota la comunitat educativa i va afegir que el reconeixement és un orgull de joves de comunitat educativa i de ciutat. I l'any passat els deia, bueno, escolteu, la segona nota de promig de tot Catalunya és una satisfacció, no? A veure l'any que ve què passa, no? A veure si posàvem una mica de pressió, pressió en el bon sentit de la paraula. Escolta, aquest any han fet la millor nota promig de tot Catalunya i 14 mencions especials. Bueno, escolta'm, si això no mereix que els hi fem un acte en el saló de sessions de l'Ajuntament, diguent, felicitant-los amb ells, felicitant a les famílies, els pares, les mares, els germans, les germanes, els avis, les àvies que han vingut, que se'n deuen sentir extraordinàriament orgullosos, i també els professors, la comunitat, hi havia les directores, el director de l'institut, dels instituts de la ciutat, en representació de tot el professorat, i no només de secundària, perquè aquí també recordem que quan comences, comences per la primària. L'alcalde també els va desitjar èxit en aquesta nova etapa educativa que se'ls obre i els va animar a seguir-se formant, a desenvolupar el seu talent, i els va recordar que alguns caldrà que tornin perquè la comarca i el país necessita d'aquest talent. A l'acte hi van participar també els equips directius dels tres centres de secundària de la ciutat, l'Institut Josep Brugolat, l'Institut Pere Alsius i l'Institut Pla de l'Estany, i familiars dels mateixos alumnes, i es va tancar amb l'entrega d'un obsequi a cadascun dels estudiants i amb una fotografia de grup.